de més de 70.000 quilòmetres quadrats i gairebé 15 milions d'habitants repartits en diversos estats. I per damunt de tot, sabem que la llengua catalana és la que ens fa realment únics al món. Tota la resta que ens caracteritza són petites variacions sobre el que és comú a la resta del món occidental. En canvi, ningú no sap ben bé com és que la llengua catalana, que fa més de 300 anys que no disposa d'un estat fort ni d'un exèrcit per defensar-se, s'ha mantingut tan viva. És cert que amb força precarietat, moltes intermitències i duríssimes interferències, a vegades ha tingut tota l'escola amb els seus mestres al costat. Ha disposat de grans poetes, novel·listes, científics i de bellíssimes cançons que l'han universalitzada. Ha comptat amb alguns governs i un grapat de funcionaris que l'han reivindicat amb tota la seva força, certament molt limitada. I això sí, ha tingut un munt d'experts que entre tots l'han protegida, estudiada, difosa i fet créixer. Per això les amenaces a què ha estat i segueix sotmesa són tan enormes.